Estem a la finca del Masenaubi. Tècnicament és una plantació centenària ja. Això és molt important perquè sempre s'ha dit que l'oli surt de la fusta. Des de fa ja una trentena d'anys, mon pare va decidir portar la seva producció a la cooperativa La Avellanera de la Selva del Camp. Jo crec que el que diferencia molt l'Avellanera és que el cicle de la producció és curt. Això li dona unes qualitats molt característiques del nostre oli, un paladar molt afruitat i una acidesa baixíssima. Bé, jo us convido a que proveu l'oli Silvaurum i que sigui un gaudi dels sentits, que per això és l'oli un dels productes estrelles de la dieta mediterrània i que bé, que en gaudiu.